Al peu de la carretera, en un racó distret de l'Alt Urgell, hi trobem les restes d'un poble que va patir de ple la riuada del 1982. Aquell episodi va canviar la seva història per sempre i en va forçar el desplaçament. Les aigües van arrasar carrers, cases i fins i tot part de la central elèctrica. Avui recorrem Pont de Bar vell per redescobrir què va passar i que encara perdura entre murs i records. Aventurers, us porto a un poble que està just al costat de la mateixa carretera, com podeu observar, però té algunes anècdotes força interessants. I us puc dir que és la primera vegada que vinc a aquest poble, però que tampoc no em vull saltar, que ho he vist des de dalt. Aquí hi ha una placa, ja només entrar a la part de sobre, que devia ser, com es veu, una font, ja ho fique, gratitud al Dony, no suposo, a Sansa, any 1969. Si algú sap el seu nom complet, doncs benvingut seria. Ja es veu aquí els barrots que són una mica antics. Antics vells, en el sentit. Així que anirem baixant. Els glaonets. Aquí, la primera casa a mà esquerra ja té una balconada preciosa. Clar, també es nota que el poble en si no està abandonat del tot, sí que figura com abandonat, però suposo que hi deu seguir visquent gent, en aquest cas. Veus quina entradeta aquí. Sí. Això està barrat. Està barrat per dins, suposo. Aquí una bona rampeta. Aquí sota també ja es pot veure més bé la casa, una altra entradeta petita. Aquest, l'edifici antic de la Guàrdia Civil del poble, o sigui, perquè us pugueu imaginar en aquells temps que ja tenien un bon edifici, aquesta gent. Està abandonat, però està tot tapiat, saps? O sigui, a dalt de tot el sostre ja està bastant caigut, amb moltes orenetes, per aquí sobre, que pinta pluja això, quan volen baix. Llavors, sí, es pot observar que les finestres estan obertes, o sigui, estaria bé poder visitar-ho, però donades les circumstàncies, si està així de tapiat, no visitarem gaire cosa. Una estructura d'una casa, en aquest cas, podeu veure, podem entrar-hi, però tampoc no hi haurà gaire cosa a dins, però és supercuriós que hi hagi l'estructura des de fora i quan entres a dins doncs es vegi així. O sigui, bé, encara queden els marcs de les finestres, la d'aquí dalt encara té algun vidre, però és ben curiós, és ben curiós. La dels veïns també passa el mateix, en aquest cas. No sé si això ja és una propietat. No, bueno, perquè veig que aquí hi havia la llenya i sí que hi han fet aquí una miqueta de teulat, saps, per poder resguardar i no es mulli la mateixa. I sí, ja ho veieu. Estem a les mateixes que la del costat. Veiem així lateralment. I és curiós l'entrada, clar, en aquest cas suposo que com ha estat restaurada la del costat, doncs han agafat part de la mateixa. La diferència es veu. O sigui, a dalt de tot ja no està ni rebossat ni res i aquí encara queda un bon gruix de rebossat. Aquí es pot observar una altra de les cases que està restaurada, que ve a continuació de les següents. Una de les parts que m'he descuidat de gravar al baixar és aquest tros que queda
de casa també amb aquests fantàstics glaons, com es pot observar. Aquí també hi guarden llenya i a la vegada aquí encara es conserva, diguéssim, una de les cases principals del poble on hi viuen. Tot baixant, aquí a baix al carrer principal, ja hi trobem la capella de Sant Armengol, que al seu dia va ser un protagonista indiscutible d'aquest poble. En aquest cas suposo que estarà tancada perquè he vist algunes fotos i venen a fer de tant en tant alguna trobada i bé, no sé si podreu veure alguna coseta al seu interior, però és ben curiosa. Està aquí ben petiteta. Bé, com es pot observar, aquí hi ha una placa en honor al bisbe de Sant Ermengol del 1910 al 1935. Aquí Ermengol moria, del pont que hi ergia i del poble que hi vivia. Sigui aquesta capella petita i bella, per tots fidel record, bon auguri i conhort. Veieu? Aquí, des de la part de sota, hem vist aquelles dues cases. La del fons és la de l'antiga caserna de la Guàrdia Civil. Aquesta sembla que hi viuen. I aquí encara podem veure, aquí a la part de sota, també podrem observar la mateixa teulada restaurada de la capella. I aquí som també, aquestes escales les aprofitarem, no? Ja veieu la capella des de la part superior, ja que se'm permet pujar-hi. Aquí sí que encara es pot observar també alguna finestra que quede en peu. Doncs venim de la part superior, hem baixat pel carrer de dalt i ara ens dirigirem a un lloc que és d'on surt tota la història d'aquest poble. Sant Ermengol, bisbe d'Urgell al segle XI, va ser molt més que un home d'església. Conegut per impulsar obres públiques com camins i ponts, fou ell qui promogué la construcció del pont que donaria nom al poble de Pont de Bar. Va morir, precisament, inspeccionant-ne les obres, caient al riu. La seva figura ha quedat lligada per sempre a aquest indret, deixant una empremta que encara ressona en la memòria del territori. L'any 1982, Pont de Bar va viure una de les tragèdies naturals més devastadores de la seva història. Aiguats intensos van fer créixer amb força el riu Segre, que es va desbordar amb una violència imparable. Les aigües van arrasar la part baixa del poble, enderrocant cases, arrossegant la central elèctrica i trencant el pont que havia connectat generacions. Però el desastre no es va aturar aquí. La muntanya saturada per l'aigua va cedir i literalment va baixar sobre la carretera deixant el poble aïllat. A dalt, les càmeres d'un helicòpter mostraven un paisatge de destrucció. La natura implacable recordava la seva força. Malgrat tot, la memòria de Pont de Bar Vell continua viva entre les ruïnes, silenci i records compartits. És ben curiós que just ara que m'he ficat una mica més a gravar, hi ha 4 persones al poble i n'hi ha una que està amb una desbrossadora aquí fotent-li canya a la herba. Però bé, nosaltres anem a lo que anem, i és que venim també a parlar una miqueta del lloc del Pont de Bar. Com podeu observar, hi ha un pont aquí superben fet, així aguantat amb ferro i fusta, i a l'altra banda hi ha un altre que ja està arran de riu quasi, com es pot observar. Llavors, si es mira bé, aquí amb aquesta zona que tenim davant, que passava a l'altra banda, aquí hi havia el pont que donava el nom al poble, que no era qualsevol construcció en si. El va fer construir el bisbe Sant Ermengol al segle XI, en aquest cas. Llavors, què passa? Que aquí és on el bisbe mateix és on va perdre la seva vida, amb la construcció, revisió del mateix pont. Quan estava fent una inspecció,
de l'obra va caure al riu i se'l van portar fins a saber on, que molta gent ja sabem que va arribar fins a baix al poble d'Organyà i els van agafar amb un ganxo. Però bé, aquest pont, reconstruït diverses vegades, el 1910, després de la Tercera Guerra Carlina, en aquest cas, i fins i tot enderrocat pels francesos el 1794. Es va acabar perdent del tot durant els aiguats al 1982. O sigui, el poble en si, a l'any 1982, perd tot el que havia estat fins a aquest moment. O sigui, havia estat un poble com sigui un altre, però a partir d'aquell any, el 1982, aquest poble va canviar per sempre la seva manera de viure. Com bé us comentava, el poble va estar reconstruït, però a la vegada no aquí, sinó a mig quilòmetre més a baix hi ha el poble nou, de Pont de Bar, que aquest l'anomenarem Pont de Bar Vell. Llavors, a mig quilòmetre més a baix, com heu pogut observar, a les imatges trobem el nou poble amb la nova església de construcció més moderna i on va passar a viure la gent del mateix a baix. Sí que en alguna zona, com hem pogut observar al mateix, hi ha gent que ja hi està encara visquent. No sé si és a través dels anys que han tornat a viure aquí o a la mateixa no van abandonar el lloc, però es té constància que aquest poble està totalment despoblat. A l'altra banda podem observar el poble i aquí encara queda alguna edificació paller de les d'abans que encara també conserven el seu hortet, o sigui que aquí, vulguem o no, la vida segueix, però d'una altra manera. Aquí, que us ho havia passat de llarg, sí que hi ha dues construccions tapiades i amb aquesta encara es pot observar que aquí sí que hi devia haver animals perquè es veuen aquí mateix les prestatgeries i encara es veu alguna reixa per ficar-hi els animals. I sí que al fons de tot es pot encara observar una miqueta d'arc, que ben bé això devia ser més que un lloc on guardar els animals i es veu que està totes les bigues i totes les lloses per al terra. Què en queda avui d'aquell pont abans del 1982? Encara podem veure aquesta estructura i sí que hi ha bastants matolls per poder accedir més cap a la zona perquè us ho pugui mostrar, però el que queda és el que us estic mostrant. Ara faré una ullada a la part de sota a veure si es pot veure alguna coseta més, però ja es pot observar. A veure, tenen precaució, no se m'emporti mi també el riu. Veieu? De la part de sota, doncs, queda aquesta gran estructura que ja es veu que fa la zona aquí, que seria l'arc, per anar a l'altra banda de poble. Però, com bé us dic, avui en dia tenim el pont de fusta i l'altre que toca més al mateix riu. Però jo diria que aquestes estructures, per riuades també ja ho hem pogut veure en riuades aiguats, ja ho hem pogut veure en algun altre poble que també no solen aguantar després de tants anys i a la vegada si baixen, com bé dic, troncs i una miqueta de més perquè faci força, doncs tenen totes les de perdre. Ara estic fent una miqueta de tour per sota i com encara hi ha alguna coseta per aquí, doncs mira, em fa gràcia treguer-hi al cap. Aquí també podem observar que suposo que era del camí vell que passava per aquí sobre, doncs almenys aquí hi ha una estructura que aguanta aquest mateix. I passa bastant desapercebut aquest tros, perquè des de l'altra banda, com està tot ple d'arbres i tot és bastant frondós, jo crec que no s'arriba
a veure, però és molt bonica aquesta zona. Bé, són com tot, que queda bastant amb l'oblit. Hem anat per un pont i ara tornem per l'altre. Aprofitem que, mira, ja que té dos ponts al poble, i ara traurem el cap a un dels edificis més emblemàtics que hi ha aquí al mateix. Així també us podeu fer una miqueta la idea del que havia estat al mateix poble, ja que aquest edifici era una central elèctrica, bueno, hidroelèctrica, perdoneu, i en principi està en desús, però tal com estic veient que està bastant reformada, doncs podria ser que encara conservi alguna cosa, o potser ara avui en dia s'està fent un ús del mateix com a algun edifici que hi viu algú. De ben segur que és així. La central hidroelèctrica que hi havia abans, que es pot observar que és un edifici supergran per la zona on estem, avui en dia crec que això ha passat a ser un edifici particular d'algú que hi viu. Però bé, mentre hagi estat transformada en una cosa d'interès i que es pugui conservar, doncs benvingut és en aquest cas. Sí que hi ha alguna part que encara conserva les estructures de les vidrieres antigues. Mira, aquí encara es pot... Aquí encara no sé si és modern, mira. Tamaquis. Això tampoc no... Bueno, sí, potser és més modern que algú s'ho ha descuidat aquí, però algo hem pogut observar. I des d'aquesta part, pues, seria una de les parts altes de la mateixa casa. Tampoc no vull deixar passar per desapercebut els petits detalls com feien les construccions. Veieu com estan ficades aquestes totxanes? A més, sobre els porticons, tal com estan fets. Aquest també, que es pot observar superbé. I un petit detall que es pot veure a la majoria, que és tot roques. Mireu aquesta, de diferent color, blanca. O sigui, és la quina destaque de tot l'edifici. Sí que ja quan surts una miqueta més del poble trobes algunes estructures més del mateix que ja estan a terra i encara podem observar que aquí hi ha una miqueta que fa com arc, que devia ser algun lloc també on devien guardar aliments i demés. Aquí hi ha un tros de tuberia antic. Aquí sí que, ja us dic, no puc diferenciar si això eren llocs on guardaven els animals, llocs on hi vivien, perquè està bastant a terra, saps? Com la majoria de pobles que hem pogut anar observant al llarg dels vídeos. Sí que aquí, quan surts ja una miqueta més amunt, sí que hi ha un safareig. També ja l'he vist des de lluny i dic, això també l'hem de vindre a veure. Sí, en aquest cas, aquí encara hi rege una miqueta d'aigua. Aquí fiques la roba, la mulles i au. Bueno, mira, aquí hi ha un clar exemple. Un tros de roba, fiques a dins i vinga, a netejar. I després ja quan ho tenies, doncs a per la següent. I així es feia abans la bugada, que es diu. El més curiós de tot, que el poble està a l'altra banda de carretera i pujant per aquesta pista, ara us portaré a un lloc que és, ja us dic, és ben curiós que estigui també tan apartat aquest indret. Mira, he pujat tota aquesta carretera que està perduda, però és que fins i tot hi havia els dos carrils perquè hi ha la línia marcada al mig, però al llarg del temps la meitat del camí doncs ja se l'ha menjat la mateixa natura, muntanya, terreny i de més, i segueix pujant cap a dalt.
Mentre estic pujant m'ha sobtat perquè a baix de tot comença en pista i aquí segueix la carretera, veieu? I està fins i tot amb les línies blanques. Llavors, això devia ser la carretera antiga. O sigui, si vas pujant més amunt, o sigui, es veu, saps? I fins i tot aquí dalt estic veient que hi ha una miqueta de... als separadors, o sigui, per ficar aquí les proteccions, i això puja i puja i puja. O sigui, devia ser la mateixa carretera antiga. Ja estem arribant a l'indret que us vull ensenyar, que està situat bastant, mira, al poble, aquí sota. He tingut que pujar tot això cap aquí darrere i vindre cap aquí. I ja us dic, és al cimentiri, que queda una mica apartat, però també us el volia mostrar. Mira, ben curiós. No és d'aquells dibuixos, això, el poal aquell? Mufli? Mufli, no es deia? I bé, el cimentiri està tancat. Mira, el terreny d'aquest cimentiri ha sigut cedit gratuïtament pel seu propietari Daniel Armengol Sansa Besolí, de Daniel, suposo, el 1959. Mira, o sigui, perquè us feu una miqueta a la idea en aquest cas, que el cimentiri queda apartat del poble i tens que travessar la mateixa carretera. Reflexionant i donant-li al cap, ara torno a estar a la part de sota, i clar, això segueix bastant recte i segurament que aquí era d'una de les parts que es va esfondrar a causa dels aiguats riuada que es van portar tota aquesta muntanya. Segurament que és degut a això que quan van refer la carretera ja la van construir per la part de sota. Aventurers, un diumenge qualsevol de l'any 1982, una llarga caravana pujava des de Barcelona cap aquí dalt a la comarca. D'on venia tota aquesta gent? Doncs venien de visitar el papa Joan Pau II, que aquell cap de setmana havia vingut a la capital a fer una gran cerimònia per a tots els peregrins d'aquí. Què passa? Que al retorn de la mateixa, com bé dic, la gran majoria no van poder arribar degut als grans aiguats i no es podien moure. I és aquí on comença la història del pont de Bar Vell. Llavors, jo més o menys he estat fent una visiteta de tot el que queda. Sí que hi ha alguns edificis, com hem pogut observar, que hi viuen o, si més no, hi venen als caps de setmana, on hi ha algun que està restaurat. Sí que queden algunes façanes de lo que queda antic. Sí que hem pogut veure des de fora i per sobre la capelleta de Sant Ermengol. Hem pogut saber una miqueta la història del mateix bisbe, que aquest era molt treballador i li agradava molt fer construccions i de més que avui en dia és impensable. I com bé dic, espero que us hagi agradat la meva historieta i sens més, si heu arribat fins aquí, desitjo que mentre hagueu estat mirant el vídeo i si no, hagueu deixat un comentari a veure si coneixíeu aquesta història d'aquest poble i els fets ocorreguts l'any 1982, que almenys aquí a la comarca i a diverses parts de Catalunya va fer bastants estralls. Si més no, si us ha agradat aquest contingut, em deixeu un m'agrada per saber-ho i així s'agraeix. Moltes gràcies. I si has arribat, com sempre us dic, aquí random i com la gran majoria també veieu els vídeos i no esteu subscrits, doncs sempre s'agraeix una persona més a dintre d'aquesta comunitat. Com sempre us dic, moltes gràcies per arribar fins al final del vídeo, mirar el meu contingut i res més, fins la pròxima. Gas aquí!